Soc Lídia i treballo a la Universitat d'Alacant. En aquest vídeo et mostraré què et podem oferir per ajudar-te en el teu aprenentatge i les teues tasques d'investigació, de manera que pugues transformar la informació en coneixement. Totes les persones poden utilitzar lliurement les nostres 7 biblioteques de centre, com també la Mediateca. I si formes part de la comunitat universitària, també podràs usar el servei de préstec identificant-te amb la TIU. Si estudies un grau, pots tindre fins a 8 ítems en préstec: llibres, pel·lícules, lectors de llibres electrònics, mentre que per a estudiants de postgrau el nombre d'ítems és de 20. També et prestem portàtils per a fer-ne ús en la sala. Per a localitzar qualsevol material bibliogràfic, fes servir el catàleg de la biblioteca. I si no tenim el que busques, pots sol·licitar que ho comprem. A més, a la nostra pàgina web podràs consultar bases de dades, llibres i revistes electròniques, així com material audiovisual, mapes i diccionaris. T'oferim múltiples serveis: sales d'estudi, sales de treball en grup, sala 24 hores, llocs de visionat i autoaprenentatge, a més d'escàner i servei d'impressió remota i de reprografia. Totes les nostres instal·lacions estan a la teua disposició i per a fer més còmoda la teua estada, disposes d'armariets i de punts de càrrega per als teus dispositius mòbils. A més, et mantenim al dia amb la premsa diària, et connectem al món amb la Wi-Fi, resolem els teus dubtes i t'oferim formació perquè aprengues a localitzar la millor informació disponible. Si pertanys a la comunitat universitària, pots igualment accedir als recursos electrònics de la biblioteca des de casa. Tot això i molt més ho trobaràs a la nostra web i xarxes socials. Utilitza-les i compta amb la biblioteca per a millorar la teua formació. Som la teua biblioteca i et donem la benvinguda a tot un món de recursos.